Ens trobem en la sala central de l'Ateneu Mercantil de la capital valenciana, on d'uns moments va ser presentat el nou partit polític valencià Convergència Democràtica Valenciana. És una coalició d'agrupacions polítiques que integren, en aquest cas, Unió Valenciana, el Partit Valencià Nacionalista, Esquerra Nacionalista Valenciana, el Foro Democràtic de Ponset, el Partit Socialista Independent amb l'exconseller Rafael Blasco, així com la Unió Democràtica Alacantina. Aquestes són les agrupacions polítiques que per el moment van a presentar-se unides sota la denominació de Convergència Democràtica Valenciana. En primer lloc, bona nit i benvinguts a aquest acte on es presenta Convergència Democràtica Valenciana. Si m'ha demanat que faig una presentació, que el meu entendre diria el següent, que la jornada d'avui és presentar públicament la Convergència i que presentar-la és el que existeix i en conseqüència marca una fita històrica dins l'entramat cívic i polític de la societat valenciana. En fer aquesta afirmació potser sigui entesa per algun com mera fórmula retòrica, però crec que no és això, perquè la Convergència implica, en primer lloc, la voluntat de construir una societat soberana, és a dir, decidida a regir el futur econòmic, polític i cultural des d'instàncies pròpies, d'estricta obediència valenciana i que té com a objectiu defendre els interessos privatius dels valencians. En segon lloc, perquè Convergència assumeix donar resposta al repte que avui tenem plantejats els valencians com a poble. Un repte que podria formular-lo de la següent manera. La societat valenciana deu decidir si opta per gestionar la riquesa que ja té o per crear nova riquesa. Ha de decidir si desitja gestionar la parcel·la de poder polític de l'Estat de les Autonomies assigna al conjunt de les tres províncies, com a tal conjunt de tres províncies lligades precàriament, o si per contrari desitja, a més d'administrar un capital polític, generar un projecte comunitari que vertebre dins de l'Estat estructures socioeconòmiques pròpies. Ha de decidir finalment si desitja ser una entitat subsidiària de l'Estat o utilitzar aquest Estat per defendre solidàriament els interessos que ens són privatius. I la decisió dels homes i dones de Convergència ha optat per la configurar un projecte col·lectiu que generi el poder polític valencià. En tercer lloc, afirmaria que la creació de Convergència Democràtica Valenciana implica també crear les bases per poder entrar en la dinàmica real del joc de poder que es defineix a l'Estat de les Autonomies. Anem cap a un estat federal i de forma molt ben accelerada en un principi preveu la Constitució, però la gran virtut d'aquest text constitucional és la seva flexibilitat, que pot permetre aquesta solució política. I en aquest marc sols tindran poder de decisió aquelles comunitats que tinguen força per la seva cohesió interna i pel desig col·lectiu de deixar ser una província. Finalment, acabe, no volguera deixar la paraula sense referir-me a l'esforç tan gran dels homes i dones que han fet possible la Convergència, perquè han tingut que unir-se salvant problemes interns de la nostra societat, problemes com són el fet de no tindre un referent col·lectiu socialment assumit per la majoria dels valencians i l'absència així mateix d'un projecte societari capaç d'evolucionar la majoria del poble valencià. I ho han fet sent generosos i patriotes, i amb una gran i molt elevada dosi de pragmatisme, perquè de no superar aquesta divisió entre sensibilitats valencianes, aquests elements, junts a d'altres, beneficiava ben bé els partits de l'evidència externa, l'interès dels quals sols ha estat el servilisme cap al poder central i la distribució de les prebendes que este poder dona als seus agents.
constituïda Convergència Democràtica Valenciana, comença un nou escenari polític que, per arribar al seu destí, necessita de tots. Moltes gràcies. Té la paraula Frederic García Molinet, Premi d'Investigació Científica i Tècnica Príncep d'Astúries. Muchas gracias. Buenas noches. Señoras y señores, aparte de decirles que estoy muy contento de estar aquí, tengo que pedirles excusas primero porque me temo que voy a hablar un ratito con todos los detalles del eventual creador de Convergencia Valenciana. Supongo a los presentes y a los ausentes. Es que yo no quisiera... Nunca he vivido la vida política y les diré que creo que gobernar es lo más difícil que hay. Y yo es algo que no quiero para mí. Pero como ciudadano y como profesional de lo mío me pregunto qué puedo hacer. Yo quisiera leerles a ustedes por unas consideraciones que he escrito para no divagar. Les va a hablar, ahora van a explicarles realmente lo que es Convergencia Valenciana, sucesivamente, y ahora les va a hablar don Rafael Blasco.